Moltíssimes gràcies per assistir avui al que és la presentació de l'avaluació de la fase segona, de la fase de recollida de suports, de pressupostos participatius que es fan per primera vegada a Palma. Com bé sabeu, i tornem a repetir, sempre que ens trobem aquí per parlar de pressupostos, això se tracta d'una experiència inicial que se fa en un curt termini, perquè després ja ampliarem en el 2017 i tindrem uns pressupostos participatius ja amb unes bases definides per al Consell Social, pels Consells Territorials i pels districtes, val? Perquè durin fins al final de la legislatura i per tant aquests pressupostos a partir de l'any que ve seran molt més llargs i tindrem molt més temps per a la recollida de suports i per fer campanya mediàtica. Dintre d'aquesta experiència inicial, dir que estem molt contents de la implicació per part de les entitats i de les persones individuals que han participat en aquest primer any de pressupostos participatius. Hem participat a la recollida de suports un total de 1.399 persones que han emès els seus suports molt àmpliament. Podem dir que tenim una recollida de suports molt àmplia a la majoria de propostes que s'han presentat, que en sabeu que eren 309, però que havien passat a la fase de votació només 275 per la seva viabilitat inicial. D'acord? Dir-vos que n'hi ha 6 que superen els 200 suports, 21 superen els 150 i unes 145 superen els més de 50 suports. Ciutats com Barcelona i Madrid, per exemple, ells han fet la seva nota de tall a partir dels 100 suports a proposta. Nosaltres, amb la comissió tècnica, s'ha decidit que el tall fos a partir de 150 aquest primer any. Per tant, passaré a dir-vos exactament el nom de les propostes que han passat i els suports que han tingut o puntuació, d'acord, i la tipologia de cada una d'aquestes propostes que han passat. Així, la primera proposta, que la màxima puntuació amb un total de 249 punts o suports, és la proposta número 40, la d'introduir carril bici als 5 districtes o ampliar la xarxa de carril bici als 5 districtes. Ha sigut realitzada per una persona individual, té com a àmbit territorial la ciutat i bueno, es tracta d'un objecte de mobilitat. La segona proposta que ha tingut més votacions o més punts ha sigut la de corredors verds al Parc de Sarriera, que és la proposta número 93, que ha tingut 218 suports, que ha sigut presentada per una entitat ciutadana que el seu àmbit territorial és el districte Ponent, d'acord, i que, bueno, que és, com bé, si podeu llegir la proposta, se trata de fer més parcs, més zones verdes dintre d'aquesta àrea de la nostra ciutat. La tercera ha sigut la proposta número 34, que és la de reconvertir les esglésies en desús en biblioteques municipals, que ha tingut 214 punts, d'acord, i que també és d'àmbit de ciutat. La quarta ha sigut la proposta número 131. Nosaltres passarem aquesta informació, no patiu. Vull dir que si voleu, ho dic per si no voleu apuntar tant, perquè en són 27 les propostes que han passat, vull dir que estarem un rato. La 131, que és la millora de la plaça Bisbe Berenguer de Palau i el seu entorn, que ha aconseguit 209, que té com a àmbit territorial el centre, en aquest cas el districte, i que també ha sigut presentada per una entitat ciutadana. Després ve la número 32, que és el wifi per a tota la ciutat, que ha tingut 204 punts o suports, val? I que també ha sigut per títol individual per una persona i que té àmbit de tota la ciutat. Tot seguit ve la 180, amb huertos urbanos, que també ha tingut 203 suports, d'acord? També va ser una proposta presentada per una persona individual i que té com a àmbit territorial d'acció tota la ciutat. Passaríem després a la 148, que és ombra als parcs per més jocs i més vida, que és el fet de poder donar zones d'ombra en els diferents parcs de Palma, que ha tingut 199 suports, que també va ser feta per una persona individual i que té com a marc de treball tota la ciutat. Després passaríem a la 105, que és facilitar el transport sostenible a la ciutat, amb 196 suports, que també ha sigut feta per una persona individual i que també té marc d'actuació de tota la ciutat. Aquesta proposta es tracta bàsicament de millorar tota la zona de mobilitat i accessibilitat en els transports públics de Palma, d'acord, i sobretot afavorir la bici. Què més tenim? També tenim després la número 156, sobre rehabilitar l'edifici de GESA i posar-lo en ús,
val? Que ha tingut 194 suports. Diré un poc més ràpid, que si no, no acabarem mai. Eh? La número 30, que és l'Ajuntament solo funciona con energía verde, que ha tingut 194 punts, també. La 67, l'instal·lació de UVCs públics a punts estratègics de Palma, també amb 194 suports. Vivienda social és la proposta número 39, té 188 vots, també passa. La 29, construir un pulmón verde en el centro militar cercano CIMAX, té 183 apoyos i també passa. La 59, protegir els comerços històrics, que té 182 suports i també passa. La 248, protecció de l'espai natural d'Escarnatge, té 182 i també passa. La 25, municipalitzar els molinos per a generar energia, ha rebut 175 propostes, 175 suports. La 302, Palma Ciutat Verde, també té 173. La 305, primer bosc urbano de Palma, té 173 i també passa. La 146, llum solar, edificis públics ecològics, té 173 suports i també passa. La 61, aparcaments per bicicletes, té 172 i també passa. La 77, Palma en bici, té 168 i també passa. La 297, cine a la fresca en les barriades, té 168 i també passa. La 125, red wifi gratuïta a la ciutat de Palma, té 167 i també passa. 154, una proposta sobre neteja general, també passa, que té 163 vots. La 37, que és flota de vehicles municipals elèctrics o híbridos, també passa amb 157. I finalment, les dues últimes que passen en aquesta fase tercera són la 68, dinamització de les barriades aprofitant casals i places, i la 57, fer més que res petonants al centre històric. Les dues amb 156, aquest és el nostre detall. Ara ens trobem en una fase que és la fase de la comissió tècnica i l'estudi de viabilitat. Aquesta comissió tècnica ja se va reunir ahir durant un període de 2-3 hores per començar a mirar totes les propostes. A partir d'ara se cridarà en aquelles entitats o en aquelles persones proposants que han passat en aquesta fase perquè vinguin a reunir-se amb l'equip que farà tot el projecte de viabilitat municipal per poder establir fins quins límits se pot fer aquesta proposta i cap on anem. D'acord, també se faran les telefonades pertinents en aquelles persones que hem considerat un cop en la primera reunió de la comissió tècnica que les propostes són molt similars o poden ser objecte de fusió entre elles. Aquesta gent se la telefonarà i se farà una reunió amb ells per intentar negociar si estan d'acord en aquesta unió o no. Dir-vos que estem molt contents, no només perquè hi ha moltíssima participació, moltíssimes idees individuals, però també hi ha entitats que han sabut utilitzar aquest procediment per fer una protesta o un requeriment que ja ha portat molts anys, com per exemple els corredors vers el Parc de Sarriera, que ha sigut feta per l'Associació de Veïns d'Esfortí, o la de millora de la plaça, que també s'ha fet per a mi. Vull dir que estem veient que la societat activa està treballant en comú per poder aconseguir els seus objectius. Són propostes, en majoria d'elles, de ciutat. Vull dir, estem també aquí, crec que acaba tot el dubte sobre el fet de que la gent demanaria coses pel seu carrer, no és així. La gent pensa, reflexiona i treballa sobre la seva ciutat en global i són la majoria de propostes, tot i que n'hi ha un mínim d'una proposta per cada districte. I des d'aquí animem a tothom que participi a la fase final, que com bé recordeu començarà el pròxim 5 de setembre, que sobretot que miri no només els projectes de ciutat, sinó que miri les propostes que venen directament per al seu districte, perquè com més votem en aquestes propostes de districte, més podrem repartir aquests obvis amb tothom. Com sempre, torno a dir que la llista de totes les propostes se passa a totes les regidories perquè en tinguin constància de les necessitats i requeriments de la ciutat. No només treballem en paral·lel perquè cada regidoria tingui una mesura exacta de què demana la societat en les seves competències, sinó que a part també se'ls passarà un informe detallant el número de votacions, qui la presenta, com la presenta, si representa una reclamació històrica o no. Només dir-vos també que a mesura que vagin acabant els plans de viabilitat municipal dels projectes que han passat en aquesta tercera fase, anirem penjant-los per les xarxes socials i ho anirem fent públic perquè tothom pugui conèixer en detall quin preu exacte té cada proposta, quin temps d'execució exacte té cada proposta
I sí, pot ser els plànols o fotografies de com podria quedar aquesta proposta si realment guanya, i que durant les jornades de participació, que ja us avançarem, que tindran lloc a principis de setembre, se farà una presentació pública entre la comissió tècnica i les persones o entitats proposants, on s'explicarà a tota aquella gent que vulgui assistir el perquè del projecte, perquè s'ha de votar en aquest projecte, i així tothom pugui fer aquelles preguntes i resoldre els dubtes pertinents perquè a l'hora de votar tothom ho tingui molt clar i sigui un èxit aquesta part final de pressupostos participatius.